El projecte Reempresa va néixer a finals de l'any 2011 amb la voluntat de crear i estructurar un mercat de la compra-venda de negocis petits a Catalunya. Des del seu inici ha donat continuïtat a 180 empreses de diferents àmbits del sector, com per exemple les telecomunicacions, els serveis i el comerç, que tenien previst cessar la seva activitat. El servei creix a gran velocitat, 13 reempreses d'èxit l'any 2011, 57 l'any 2012 i 111 l'any 2013. Les xifres situen al centre Reempresa del Tecnocampus, un dels 37 que hi ha a tot Catalunya, entre els que més activitat han dut a terme al llarg de l'exercici.